n'hi ha molta gent que no sap que això existeix, com ajudes econòmiques, ajudes psicològiques. Nosaltres volem això, cridar a la gent i dir-los que vinguin i que no tenen cap problema, que per això estem informables i per donar-los una miqueta d'eixida, perquè el que està dins de tot això és molt dur perquè sempre la pregunta és per què jo, no? I quan estàs dins i n'hi ha unes altres persones que t'arroïxen, com a mi, per exemple, fa 2 anys l'associació, que me va ajudar un muntó en psicològiques, en ajuda personal, en presentar-me de voluntària. Totes aquestes coses són molt importants i la veritat és que n'hi ha molta gent que no sap. Jo continuo anant cada 21 dies a fer un tractament, entonces conec a molta gent, cada dia és diferent la gent, no? I parles amb la gent i la gent no sap aquestes coses. Entonces, esta és la nostra... La meva, per lo menos, allí dins, d'informar-les, perquè com l'associació encara no ha entrat dins l'hospital provincial, com està en la plana, jo com persona de l'EFC i persona oncològica, les informe de totes aquestes coses. I no molt més, i agraïm també un poquet a tots els comercis que ens han